Doncs perquè la cultura Sound System és això, no? És a dir, la cultura Sound System, quan neix a Jamaica, no? Neix d'uns pirats, tio, que es comencen a construir amb 4 fustes unes caixes, que les planten allà al mig del carrer, no? I comença a venir la gent del gueto sense curros, sense ansietats de viure, no? Perquè no tenen res, i de sobte ve un Coxon o ve un Duke Ray, no? I els hi fot les caixes allà i comencen a sonar tunes com d'esca, de rhythm and blues, tal, que la gent embogeix, és com el dia a la setmana en què han d'anar a gaudir d'algo i amb el que... No? I el sound system és això, o sigui, n'és d'una autogestió, no? De muntar un sound system, de moure'l d'aquí a allà, de muntar festa, de fer gaudir la gent, no? I la base és aquesta, no? I la cultura ha quedat així i és com nosaltres ho vivim, no? Una mica. I a poc a Jamaica vas donant-te en compte que et vas movent i vas sentint. I per allà vas sentint, et vas movent amb el cotxe i vas a les finestres i la ciutat està viva d'aquest pols musical. A finales de los 80 o mediados de los 90 había gente pues como Ragnar Paisa y gente de su generación, pero el concepto no era sound system, era un DJ o un selector de reggae. El que va fer que ens introduíssim era només podíem trobar reggae en un garito molt petit a Barcelona, que era el Paradís Reggae. Al YouTube pots veure l'Àngel Casas entrevistant el Marley a les escales de l'avió quan arribava per tocar aquí a Barna. Simpàtic veure la forma arcaica com la nostra cultura que acaba de sortir d'un règim dictatorial. Si viatges una mica, realment sembla mentida, però el que seria l'estat espanyol hi ha una cultura del reggae que si ho poses a nivell mundial és de les pitjors, Aquí el reggae sempre s'ha relacionat amb tio, el peta, el sofà, tal, pim-pam, hòstia, que guai, tio, em poso una camiseta del Bob Marley i em poso les Stan Smith velles, tio, i els pantalons, els tejanos trencats i anem a la platja. Sí? Espera, que agafo una boina. Europa, Amèrica, Llatinoamèrica, Àfrica. El reggae és reggae. I tothom sap què és el reggae. Tothom sap més o menys diferenciar. Però aquí no. En aquella època hem d'entendre que hi havia una distància mística, rasta, fumen, aquest discurs, aquesta cosa bíblica o aquesta espècie de coneixement, Babilònia, Zion, tota la imagineria, no? Que la internet ha matat per complet. Se'ls deu molta cosa. Sound System FM que s'han cansat d'explicar la història i els conceptes des de fot 25 o 30 per la ràdio. I al final és música negra, col·lega. És música feta dels negres, pels negres, que parla de la diàspora dels negres, del retorn a Àfrica, i si no s'entén el concepte, no anem per bon camí. És aquesta la realitat. Greetings in the name of His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I and Empress Meninai the Balance. This is Janine representing for Sound System FM. Yeah, keep it locked. Greetings, Reggae Massive! Benvinguts al vostre programa de reggae i música jamaicana Sound System FM en antena des de 1989 i aquesta nit amb un programa molt especial, un programa en què volem recordar la trajectòria, la història de l'escena del Sound System a casa nostra. I dèiem que va ser en aquella dècada dels 90 quan es va produir la gran explosió, lenta però explosió d'aquesta escena del sound, de la música general, de la música reggae, però especialment dels sound systems, amb col·lectius que van apareixent ja a partir dels anys 2000, com One Blood, com Neblina, Freedom Cry, Warrior Vibes, Nea Bingi, Black Up i Almighty Lions, que més tard ja serien coneguts com Leones Humildes. El concepte és el concepte.
concepto, sound system és la màquina. Després, si un tio es vol dir supercalifragilísticoespialidoso sound system i no tenen més que MP3 i la màquina de punxar, pues respect. Si ho fan bé, em fan ballar, me da igual. El dia que hagin fet 1.000 sessions i els hagin pagat 100 euros per cada una de les sessions i no s'hagin gastat tot en drogues i en mala vida, es podran comprar la màquina. Per tant, al final, el títol que tu vols ostentar te'l defenses tu. Cuando empiezas a comprar discos y dices, hostia, quiero hacer una fiesta para poder sonarlos, porque como no eres nadie te llama para que pongas discos en ningún lado, dices, ¿qué puedo hacer? Alquilar un equipo de sonido y montar un evento. El concepto era el mismo. Entonces nosotros en aquella época no veíamos eso, sí que veíamos sesiones en locales, pero la gente no montaba el equipo de sonido. Y un poco eso se empezó a fraguar. Yo es cuando en el colegio conozco a Hugo de One Blood y él me dice que tiene una PEA, un equipo de 2000 vatios. Entonces nosotros empezamos a alquilarles el equipo porque seguíamos haciendo free parties o rave, pero el concepto, ya te digo, era el mismo, era llevar un equipo de sonido, montarlo tú y hacer la producción desde la idea de voy a hacer una fiesta tal fin de semana en tal rincón, hasta hacer el cartel, repartirlo, enganchar carteles, ir a la fiesta, montar el equipo de sonido, montar la barra y estar pues la mitad de la noche en la barra, la otra mitad detrás de los platos con el micrófono y luego recoger y todo lo que toca, ¿no? Bueno, jo vaig buscar el friqui del so de la penya, com si diguéssim. Llavors, fa molts anys vaig comprar un equipillo Eclair nou, així, d'una marca, com si diguéssim. O vols ficar els dos? Que els dos, tio. Sempre falten aguts, tio. Llavors, pues... vam comprar l'equip aquest i al cap del temps doncs, es va fer com petit d'aquí. I a través d'un col·lega vam comprar un equip a València, de segona mà, no sé què, darrere les peces que hi ha per allà darrere, perquè vam anar tirant com així, fent poti-poti dels dos equips, fins que vam conèixer un col·lega anglès, que és el Stephen, que ara torna a estar per aquí, que és un enginyer anglès, i com que jo sóc un friqui del so i ell encara era molt més friqui que jo, doncs vam juntar-nos el hambre y las ganas de comer, que diuen, y allá va anar. Junto con One Blood y después de estar alquilándole mucho el sonido e incluso organizando fiestas juntos es cuando One Blood se plantea el construir un equipo de sonido como se hacía en los años 70 y 80 también en Inglaterra y en los años 50, 60 y 70 en Jamaica. Ahí es cuando sí que es como que despierta algo en la ciudad porque yo creo que no había nadie que hubiera construido, se hubiera planteado construir un equipo de sonido solo para hacer sonar música reggae. I després ja vam començar a fer l'equip, que sí que jo diria que igual, no sé, entre mig any i un any de diferència amb els Leones. Però fent festes amb l'equip nostre propi, igual teníem 3 o 4 anys més que ells. 1, 2 o 3 años después, en el mismo recinto de Can Batlló, en el barrio de Sants, Leones Humildes, Adel y Leo también alquilaron un local allí más pequeñito y se pusieron ellos a construir sus cajas. Aprendí en la calle a cantar, mi influencia Jamaica y Panamá, algo tan natural como la vida mismo. Amb l'autogestió com a bandera, les cases ocupes van ser realment el bressol de la cultura del sound en els primers anys a casa nostra. Coses que passen. Abans d'estar sempre fent festes en cases ocupes i espais alliberats i tal, que és on es feien,
Ja és tot el que pots fer, quan tenies llibertat absoluta vas fer el que volies, hasta que volia rebossar-se pel terra o fer el pi. No hi havia problema. Però ara estan les ciutats en sales o pubs, o bars musicals, que m'ha canviat molt el rotllo. És una mica més comercial, no podríem dir també. Tota aquesta gent van començar tots amb Ocupes. Els Humildes, One Blood, Naya Binguis. I allà es va generar alguna cosa, no? Va ser una mica època dorada, diria, de les festes de reggae amb tot el pastel, no? Amb l'equip, tot el rotllo, no? I crec que és realment un antes y un después, ¿no? Eran los únicos sitios donde cabía la posibilidad de hacer fiestas de reggae, ¿no? Y sobre todo... Fiesta de reggae de verdad, ¿sabes? Con un sound system, 2 platos, un micrófono y qué sé yo, gente y con cantando. precios populares, entrada que pudiese venir y tal. Que aquest organigrama fos el fet de comprar discos, el fet de punxar-los, el fet de fer festes i el fet de tenir el seu propi equip per fer les festes. Sí, una mica aplicar la filosofia jamaicana, no? No trobo res que em complagui del que a mi em mola, pues jo me lo guiso, jo me lo como. Molt de barri, molt d'això, de la penya, no? Com si diguéssim de... Bueno, podries traslladar jamaicans o els hip-hoperos, no? O a la penya de barri, no? Nosaltres fèiem criu, no? Va haver-hi tota una conjunció d'elements on aquest ecosistema proporcionat en el lloc adequat que era el Guinardó, on hi havia l'equip, on hi havia la crew aquesta, hi havia aquest moviment, hi havia els xarlatans, hi havia els que estaven al bar, i una mica desorganitzat però una mica ben organitzat. És a dir, una mica així, vinga, que cal fer les coses, no? I succeïen les coses. Fiestas que solo cantaban, no me acuerdo en el Guinardó ahí, había fiesta que era, pero cuando se acaba esto, porque yo cantaba mucha gente, ahora van un poco más de profesionales, antes había esto del freestyle y además eran casas ocupadas, te podías subir en el escenario, nadie te pegaba para bajarte o cosas así, era más de contacto. Pensó en La Pau, en Dongo, en todo el crew, ahí que aquí en La Macabra, Sevi, que en aquella época gestionaba la sala de concierto de La Macabra. Toda esta gente ha podido dar una oportunidad a nosotros, a los sound system de aquella época, de poner esto, de poder expressar-se, de poder ir a hacer su cosa. Realment, el Dongo, el que feia molta gent que hi havia allà era recollir africans que estaven dormint a plaça Catalunya a terra i dir-los que hi havia una alternativa diferent. I llavors també va ser com una transformació per ells, no? I jo personalment em fa sentir molt orgullós que poguéssim col·laborar amb això, perquè era una mica com posar en contacte els africans amb les seves pròpies arrels, que molts cops aquí les perdien, no? Que era... Aquí es ficaven a dintre del món de Babylon, no? Com si diguéssim, no? I la música electrònica i no sé què, i el rotllo Europa, Occidente, no? I de repent es trobaven amb uns blancs d'aquí, que eren uns flipats del reggae, que és una música d'uns negres de la diàspora que recuperen les seves arrels. Era una història, no? Una mica una bomba, no? Saps? I ells, flipaven, saps? De repent, reggae a Barna. Lo que me gustaba también de aquella época era no tenía un enlace comercial. No estabas en un entorno comercial, en una máquina de hacer dinero. Esta música no está ahí para esto, ¿sabes? Que sea viable, que sea, ¿sabes? Que es sostenible, pero representa algo y a veces verla... Ahí estaba en su entorno natural, en un Ocupa. És una música de resistència, música rebelde. És un espai on tu puguis tenir el teu equip muntat i puguis fer festes tranquil·lament sense... amb total llibertat. Doncs que si algú vol fumar-se un canuto, doncs que es fumi el canuto. Algú es vol fer una ratlla, doncs si se la vol fer, que se la faci. Si algú se'n vol anar a un raconet amb anar a xurri o amb un tio o amb qui vulgui, no sé, és un espai de llibertat, no? Llavors es troba a faltar.
If you decided to leave this world, if you decided to leave me alone, I could be right, I could be wrong, but I could not forget your song. And when the rain will hurt me again, when all you leave me is your pain, I will just search your voice in the rain, I will just wait for your song in vain. But everything depends, I surrender or defend, that this November never ends. But everything depends, I surrender or defend, that this November never ends. Bona nit, Sergi. Bona nit, David, què tal? Com va això? Molt bé. Molt Doncs estem molt contents també nosaltres de poder fer una miqueta de memòria amb tu del que va ser aquella botiga. Jo no sé si podríem dir que va ser la primera botiga íntegrament dedicada al reggae a casa nostra o a Barcelona. Parlem de Rimshot. Explica'ns una miqueta, per qui no ho sàpiga, què va ser Rimshot, què va ser Hot Shots. Hòstia, Rimshot realment per mi va ser, com tu deies, no? La primera botiga íntegrament dedicada als sons jamaicans a casa nostra, jo crec que arrel de l'estat espanyol, no? I, hòstia, jo quan la vaig descobrir ja estàvem molt ficats amb el reggae era el nostre consum diari, no? I bueno, és un lloc on ens hi passàvem tardes i tardes amb l'amic Marco, no? Després va començar a treballar el Raül de Dance Crasher, també treballava allà i passava moltes tardes jo mateix, al Nadal, quan el Marco anava a París a veure la família, li feia substitucions i, bueno, es va crear un vincle molt xulo allà, no? Bueno, aquest era el carrer Gingàs, tio. Aquí és on teníem la botiga de reggae una mica més allà endavant, que ara bueno, ha canviat, l'ha portat en altres notes. I, bueno, ara que estem aquí, que jo ja feia un any i pico que no passava i això ha canviat un munt, no? O sigui, de fet, tots els locals han canviat en tota la història aquesta Barcelona que està mutant d'una manera bastant desastrosa, no? Tots els comerços mítics i una mica amb carisma enxapat. Tot és una mica pakistanesos de botigues de souvenirs i tal. De fet, no reconeixem gairebé res, no? Però, bueno, li tenim un carinyo especial en aquest carrer. Que era com un oasis o com una recreació de la petita Jamaica a Anglaterra, on entraves i ja estaves sentint música jamaicana, miraves, palpaves, tocaves... I ara anar allà a passar la tarda, saps? A esperar... Arriben els dimarts els discos, doncs ja anaves a les 4 de la tarda, et foties unes birres i quan arribava la caixeta tots a mirar, saps? I era un altre rotllo que ara ha volat una mica. Passava més gent que discos veníem, no una mica. O sigui, tu venies una tarda de Hot Shots i a aquella rebotica, si podies veure algú entrar tant fum, no? Allà podies arribar a veure 10-15 persones allà darrere, fotent l'entrepà del Julián, berenant, fotent-se el Canuto, escoltant música, parlant del clash anterior o del concert de demà, no? Vull dir, respirava vidilla, no? Vull dir, sí, actuava més com un centre social quasi que com a botiga, no? Però no comparteixes gustos amb els altres. Ara tu estàs a casa teva, davant la pantalla, m'escolto que m'agrada, no? I què? A qui li dius si t'agrada o no t'agrada? A la veïna, que no li interessa res. No, cliques, t'arriba el paquet i res. Avui en dia, una sessió que fem nosaltres, menys pels dubplates, la pot fer qualsevol altra, sense gastar-se ni un duro. Que tot això s'ha perdut, la màgia aquesta. I sobretot la relació interpersonal. Hot Shots va ser... Vam començar venent molt bé, hi havia molts sound systems, a més a l'època que vam agafar nosaltres, una època... Jo diria que un poc l'època dorada, no? Hòstia, van començar... Era com el creixement. Va ser el creixement, no? Va sortir mogollon de sound systems que encara continuen, sound systems que ja no hi són. Què recordes més o menys aquella època, així, a grosso modo, com... Hòstia, ara recordo com molt... Va ser com tot molt de pressa... Molt efervescent. Molt efervescent, molt guapo. Molt guapo. Van sorgir molts cantants, van sortir moltes festes diàries. Jo recordo que en una setmana igual tenies 3-4 opcions, no? de festa. Vull dir que això era productiu i no productiu, perquè a vegades les festes, si n'hi ha una, funciona de puta mà. Si n'hi ha 4, tot es distribuïa, no? I no funcionen tan bé. Però, hòstia, que hi hagués aquesta oferta volia dir que estàvem en un bon moment, no? I molta gent amb moltes ganes de fer coses, a part teníem locals i teníem llocs on poder expressar-nos millor, no? Perquè la música jamaicana requereix jo crec, d'uns llocs i d'uns emplaçaments més especials que no un club, una discoteca, no? Que al final et vas haver de tirar-te per aquest camí, no? Però, hòstia, quan ens expressàvem més en locals oberts o en cases ocupades o en centres socials i tal, les vibes eren un altre rotllo. Drames, i a Barcelona tots són drames.
són drames. Vagis on vagis, tots són drames. Drames. I a Barcelona tots són drames. Vull que feu una mica de soroll, el preso Tot va ser quan vam començar a desallotjar tots els espais que havien alliberats, no? I centres socials i cases ocupades i, bueno, doncs, si volies fer alguna cosa, doncs havies d'anar al garito a investigar una miqueta, no? Veure quins llocs hi ha i anar-li a menjar la olla al dueño, de dir, mira, que jo punxo reggae i volem fer una festa i tal. Tiene más sentido verla ahí que en la sala Apolo con 3 seguratas a la entrada y las lucecitas que dan vuelta. Sí, i això del so és una mica relatiu, perquè els clubs tenen limitadors de volum i tal, i són equips de discoteca, que és equips configurats per pop, en molts casos, per música electrònica, amb un so molt estrident, que sempre serà inferior a un sound system de veritat. I que això generava també una sèrie de complicitats, no? I de relacions amb la gent, no? Que amb això dels clubs també es perd, no? Perquè arribes a la sala i ja està, parles com a molt amb el tècnic de la sala que hi hagi, connectes i tal. D'altra manera havies de parlar un fulanito que no sé què, els cables, el no sé què, pum. Hi havia una relació i la gent potser es relacionava més amb es va crear una bona família en aquest aspecte. Y ahora todo puede cambiar, ¿sabes? Tampoco no quiero decir que esta música se tiene que quedar minoritaria, se tiene que quedar así un poco escondida en lugares así. Está bien que tenga apertura, festivales grandes y tal, pero que no se pierde esta esencia, ¿no? La resistencia. El que havia vingut una mica a Hot Shots, ràpid se n'adonava que el CD no tenia molt protagonisme. De fet, quan la vam agafar nosaltres, de 4 prestatgeries que tenia Rimson la vam reduir a 2, no? I vam deixar molt poc protagonisme per CD, que sí que teníem, i li fèiem cas, perquè evidentment moltes bandes i tal no tenen el mateix suport que altres per treure vinil i treien les seves promos en CD i tal, però nosaltres ens dedicàvem bàsicament al vinil i sobretot al 45. Esa sensación de... O sea, ya no de ir a una tienda que sabes que los discos van a estar, sino que te planteen cientos, miles de discos y tú encuentres algo que estaba ahí que dices, hostia, esto lo han puesto aquí para mí, tío. Porque ¿cómo no lo ha cogido otra persona? Y eso es como... no sé, es como igual el arqueólogo, ¿no? Que encuentra algo y no lo iba buscando. Y dice, no sé si puede ser algo así, pero ya ves la locura que tenemos aquí. Hòstia, és que mola molt tocar en un moment, encara tot pots tenir gigas i milers i centenars de milers de milions de cançons al disc dur, però és que ara ja ni això, ara ja les cançons ja ni les tens, no tens ni l'arxiu perquè el vas a buscar a Spotify, que està en la nube, no? O sigui que ja no tens ni l'USB, o sigui que ja no tens res. Doncs, hòstia, que tinguis la cançó física, que la tinguis, és una cançó, no són 100.000 cançons, és una, que és aquesta, i tu la poses a la taula i poses l'agulla i sents el cruixir del principi i comença la cançó i en aquell moment tu estàs escoltant aquella cançó, saps? Que està impresa allà, que té un títol, que té... Això, qui ho pugui valorar i ho pugui entendre, doncs guai. Qui no, doncs no, saps? No és algo que puguis, diguem-ne... O sigui, pots transmetre a l'hora d'explicar-ho, no? Però qui ho senti ho sentirà i qui no, no. Los CD le encontró un objeto muy feo, muy pequeñito. Encima nos han engañado, nos han dicho que esto iba a ser el formato del futuro, indestruible y tal. El CD se raya, un CD rayado, muerto, no suena. En sesión, tic, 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 tic. No, con un vinilo no pasa.
És una qüestió física que el so és diferent, perquè un és un surco en un plàstic espacial y la otra son unos y ceros, ¿no? Después, no sé, igual es muy romántico, ¿no? Digo, pero una aguja vibra. Y esto se nota. Pero no sé, yo creo que esta vibración, también ciertos temas, para mí, de todo lo que es 70s y toda la época de los 70, y todo esto suena mejor en vinilo. Vibra de verdad. Mucho polvo en este plato, Dani. Mucho polvo en este plato. Mucho polvo. Dios mío, el plato. Es la única cosa que tengo material en mi vida. Y luego no me compro ropa, no me compro bambas, no voy de vacaciones, no tengo una vida muy simple y donde va mi energía es en esto. Una manera también de coger el trabajo que haces y transformarlo en algo más bonito, ¿no? Podem dir que fins i tot hem anat a veure Sound System, o Sounds, o amics, que tenen temes que no tenim nosaltres, i el primer que fem allò en cachondeo és, escolta'm, portes aquest? Perquè avui vull que el punxi. Clar, l'exclusivitat, hòstia, no el tens. Avui vull disfrutar del tema aquest que jo no puc punxar, és que aquí ve la gràcia, és que si no tots ens assemblem igual i punxem el mateix. Claro que el principio del Sound System es Jamaica y ponían vinilos, porque era el único formato al que podían acceder a la música, ¿no? Pues estamos en el año 2016, todo el mundo tiene un smartphone y es un poco lo que decía el Marc, cargar con 3 maletas que pesan 20 kilos cada una está bien, pero si puedes tener lo mismo en buena calidad, comprado igualmente, no descargado ilegal en un USB, lo importante del asunto yo creo es que suene la música. Hay mucha gente que si no es en vinilo no pincha. Vale, lo respeto, pero ¿vas a dejar de poner una canción que te gusta mucho porque no la tienes en vinilo? Yo no. Se puede hacer bien, ay, se puede hacer bien, Aquesta part tecnològica que us vau trobar, no?, que estava creixent, va ser sempre negativa, va ser tota ella negativa, o creus que ha aportat coses també, una certa democratització de la música, que tothom pugui fer música a casa seva, per exemple? Això fins a quin punt és sempre negatiu? Sí que per la gent que produeix la seva pròpia música, la difusió i tot això ha sigut molt positiu, no? O sigui, poder fer la teva música, penjar-la a un suport a internet, no? I difondre-la en 0, a mogollon de gent, això és superpositiu, no? Bueno, no sé, això cadascú ho sé, no? Doncs sempre hi ha les dues parts de la moneda, no? Té les dues parts, una mica, sí. Teníem molt present que ho vivies aquell moment, o potser ja no ho tornaves a viure, no? Ara, en canvi, dius, bueno, si no vaig aquest any, ja aniré l'any que ve, que segur que tornen. Antes era así, ¿no? Claro. Te gustaba ese tema y tenías que ir obligado al Sound System para escuchar esa música, porque no estaban las plataformas digitales. Ahora te puedes quedar en tu casa y descargártelas tú y escuchártelas en casa. Luego también se ha hecho que sea algo como un producto más de consumo casi, y no me gusta hablar de la música así. Es virtual, no sé, ya no tienes cajas como una biblioteca un poco tu traza de vida, ¿no? Lo que has leído, lo que te ha interesado, pues tus discos un poco lo mismo, ¿no? A vegades ens sentim més lliures perquè tenim més informació, perquè accedim més informació més ràpid, però el que no ens donem compte és que, en veritat, això el que et fa és ser menys lliure, perquè a l'hora tu d'anar a buscar el que tu vols,
no t'ho genera, perquè és com el que sempre ha tingut una piscina a casa i mai hi va, perquè sap que sempre la té i llavors ens diu, bueno, doncs ja aniré algun dia, no? Però un que no hagi tingut mai una piscina a casa potser diu, no? Doncs el fet de no tenir tanta informació et genera tu... Ganes de buscar-la. Ganes de buscar-la, et genera totes unes històries, unes imaginacions d'hòstia, i unes ganes de fer, de buscar i de... Sí, una mica que genera treball. Apágales el ordenador y que salgan a la calle, que dejen el móvil y que respiren el aire. Green lights on. Una televisión no puede dar la educación de un padre. Ni un robot ni una máquina puede sustituir el amor de una madre. Por eso escúchame bien, lo que ahora te cuento es importante. Ven, sabes que los niños aprenden de lo que ven. Jo, quan em vaig començar a desencantar una mica de lo que estàvem fent i tal, no? Era, hòstia, de sobte, els continguts de les lletres, vale, a tu sempre t'ha agradat l'Slackness, sempre t'ha agradat una mica les lletres una mica divertides i tal, perquè al final és festa i diversió i tal, no? Però al final ho englobava tot, no? Una mica, no? Hi havia pocs artistes que segueixin fent una línia una mica més conscient, una mica més... A lo que tu t'havia enganxat una mica al principi el reggae, perquè el que t'havia enganxat a tu al principi el reggae era la revolució, era una mica, tio, el radical style, no? I, hòstia, de sobte, tio, veies que això s'estava perdent, no? I a Jamaica els primers, no? En favor del festival, del despiporre, dels curs, de les tetes i tot això, que està molt bé, però, hòstia, s'havia deixat lloc a tot una mica, no? S'ha perdut el missatge, podríem dir. S'havia perdut una mica el missatge, una mica massa. El que nosaltres pretenem és recrear el que es fa allà, però sense promoure aquesta merda. Filtrant tot el que nosaltres, vull dir, la nostra consciència ha d'estar representada perfectament per la música. I l'slackness, hi ha molts tipus d'slackness. Hi ha l'slackness de Yellow Man o dels primers, que és marranades, però perquè és divertit. Com que és entreteniment, és consum immediat. Com que és consum immediat, depèn molt de les modes, de les tendències del carrer, de la gent, el que diu, del talk of the town, no? de lo que corre, que és les notícies fresques del dia, per entendre'ns. A partir d'aquí, tot serveix, i per això musicalment Jamaica és una escola, i el dancehall, que és la música de consum ordinari ràpida local, com el reggaeton en Panamà i Puerto Rico, és la música ordinària de consum natural de cada dia. D'un mueve la colita passamos a un levanta la patita i amb el mateix fervor s'agafa una moda que ve l'altra, no? Hi ha la paraula anglosaxona, no?, que es diu edutainment, no?, que és education i entertainment, no? Pues una mica això. Però no una educació des del punt de vista de yo soy el profesor y te educo a ti porque yo doy lecciones. No. És simplement agafar una idea, una cosa que ja sabem tots i simplement, com és una reunió i és festiu, és un bon moment per recordar això. Filosofía también nace en África. Los astrónomos vinieron de África y los profetas nos hablaron de África. Y no estoy loco, no lo dice la ciencia. Trobes a faltar aquella època, no? Clar, Ho dius tio. com una mica rememorant. Clar, tio, recordo que s'hagis com Exterminator, Ah, no? sí, Tot sí, allò sí. era l'hòstia, saps? I, no sé, tot això s'ha anat diluint, fins a avui en dia, que ha tornat a créixer una mica amb tot aquest revival a Jamaica. Tot això ha estat adquirint un altre cop, sembla ser un caire una mica més conscient, no? I que està guai que la balança estigui equilibrada, no? Perquè el dancehall està bé per una banda, però és que a Jamaica estava una mica ja perdent pistonada, no? Tot això, i s'estava tornant una mica més comercial, grans marques, no? Intentant fotre cullerada d'allò, i aleshores s'estava perdent l'essència, no? L'originalitat, no? Una mica. No matter how long the night, the dark will break. Pienso que había Vale, això per una banda... Doncs algunes guitarres solistes, però tot el disc del Wilson, tot el que faig jo, totes les merdetes, tot això. Hi ha temes més senzillets, però n'hi ha que clar, em demanen unes mogudes que dius, bueno, doncs, per fer aquests tipus de temes són moltes pistes.
M'agradaria molt recuperar l'essència una mica d'Exterminator, d'un segell dels segells més punters dels 90, perquè és una mica les meves influències en el sentit de que jo sempre he sigut molt híbrid, no? He barrejat molt el so digital amb el so analògic, no? Con el ordenador puedes llegar a sonido muy real, pero no es lo que es al final, ¿no? La música ha de haber 2 o 3 personas jugando, es como en un partido de fútbol, no puedes jugar solo, ¿sí? Puedes jugar con la pelota tú solo, ¿no? Eso es un poco la autoproducción con MIDI y tal. La facilitat d'accedir a un ordinador, a un software de producció musical, amb un banc de so ja inclòs en el que tu pots programar unes bateries, una línia de baix, una guitarra, un baix, un sinte o el que sigui, i gravar-te tu mateix una veu, que encara que no en sàpigues ni cantar, li pots ficar un autotune i te la fiques al tono. Abans, si no tenies una millonada, no podies accedir a un estudi musical. Bueno, que sigui de qualitat, és a dir, que ni totes les bandes, per ser bandes i per ser orgànic i sent tal, automàticament són bones i fan bona música i transmeten alguna cosa, ni tot el dub digital o el dancehall, pel fet d'estar fet amb un ordinador sense cap tipus d'instrument orgànic, saps, o tal, saps, serà dolent. No, hi ha produccions digitals que són una merda i hi ha produccions digitals que són la puta canya, saps? I al revés. Quan hi ha una nova tecnologia, sempre s'aposta molt pel volum, no? Perquè normalment la tecnologia va relacionada amb la velocitat de producció, normalment, no? I més en un sistema com és el capitalista. Però no significa que estigui buit de contingut. O sigui, hi ha rhythms mítics de dancehall, i sobretot d'early dancehall, que són himnes, no? I tu escoltes i no té cap secret, però és simplement, amb l'eina digital, ha captat una cosa que estava a l'aire i l'ha plasmat en aquell moment. Estaba por la manera en la que yo quería hacer el estribillo, pero creo que con el de Mark está guay, o sea, que si quieres manténla. Si a ti te gusta cómo queda, manténla, porque yo creo que está guay. Hi ha una cosa que no en parlem, però és que als inicis del Sound System eren els productors que muntaven el seu equip perquè sentissin les seves produccions al carrer. O sigui que, en veritat, no hauríem ni d'estar parlant de comprar música ni res. Tu en el teu son hauries de punxar la música que tu fas, no? Bueno, tampoc no estàs obligat a fer res. No, seria l'origen, no, de la història, però evidentment, sí que però una mica... Hòstia, si a sobre... Encara és més un punt extra. Per mi seria el que acabaria d'englobar el teu equip, amb la teva música, amb els teus cantants. Aquest és el... La teva crew. Amb la teva penya, no? Que al bar està el Ramon, que és el que pone las birras mejor en el barrio porque es el que hace la crema, no sé. Es una mica aquest rotllo mafieta de barrio, ¿no? De los colegas que se lo montan todo entre ellos i se lo passen teta, no? Quan vau tancar vosaltres la botiga, quan ja no vau poder resistir a aquesta nova forma? Com que apretava ja tant la història i tal, vam decidir tancar i fora. Doncs big up Warrior Vibes. Big up Sound System FM. I gràcies per tot, Sergi. Respect. Si te gusta el reggae, dame más reggae. La música reggae se hizo para la verdad que se ha de contar. Si te gusta el reggae. I després de sentir una miqueta més de música, comentar que realment el desallotjament de les cases ocupades va ser un cop molt fort per aquesta cultura. El reggae havia nascut al carrer i al carrer és on trobava el seu espai natural, però per força la cosa es va anar decantant cap als clubs, on cada vegada més ha anat arrelant amb dificultats, tot i que en els últims anys hem tornat a trobar una tornada a les sessions de l'aire lliure, una tornada al carrer
aquest espai que va veure néixer el reggae i on, en definitiva, tenia que tornar. Lluites per amor i no per fer-te mal, que si t'escric és perquè estimo i no et cuites igual, però ens diuen criminal, criminal, yeah. I ens deien criminal, criminal, i ens diuen criminal, criminal, barababa, criminal, Se empezaron a dejar de hacer fiestas en centros sociales ocupados o autogestionados y se empezaron a hacer fiestas en clubs donde la entrada era de club, la bebida valía como en un club y el tipo de música sonaba a club. Eso ha estado mucho tiempo, incluso aún sigue, y yo creo que la masificación de eso ha hecho como que hay una carencia de algo y la gente vuelve a esa carencia. Sí, perquè el club a la sala porta implícit aquest concepte de festa, nocturn, alcohol, drogues, etc. No, el que fugim és del pirata de turno que li importa una merda la música i el que vol és cobrar pasta. El empoderamiento que se hace del espacio público con algo tan sumamente bonito, tan sumamente constructivo y que une tanto a la gente como es la música, ¿no? Ven acá. Ven aquí conmigo. No, estaba bien. No pasa nada, volteame ya arriba. Demasiado alto. A lo mejor nos podemos poner encima de la furgoneta. Sin menospreciar ni faltar al respeto, pero la música que se pincha hoy en día en un dancehall, también hay bailarinas, el tipo de letras así actuales y modernas, pues quizás queda muy lejos de lo que es la raíz, y tal vez la música moderna y electrónica y con según qué vocabulario es más, no sé cómo decirlo de alguna manera, tal vez es más capitalista que un mensaje de justicia, igualdad y paz y amor que puede ser la raíz, ¿no? Final del 60 y 70, y sí que hay una oleada de esto, ¿no? De gente que va a la raíz. Una miqueta de soroll aquí, a la Paula cantant, a l'Angèlica tocant. Una miqueta de soroll, senyors, que s'estan currant molt. Hemos intentado crear un espacio autogestionado en el que la gente sepa que aquí el artista cobra lo que se merece, que hay un trabajo constante a raíz de esto. O sea, buscar un espacio en el que el arte esté valorado. En el que el arte esté valorado. Un ruido de masa, ¿verdad? Sí, ahora sí. Ay. Es el delay lo que suena así. ¿Llegado? Parado. Vale. En esta. Voy a poner un CD en tu sala, tío. No sé si le vas a... Van a poner un CD ya. Jack, voy a poner un CD. ¿Me vas a echar, no? Sí, directamente. Y el uso del espacio público es un problema, en el sentido de que se entiende el espacio público como una zona de paso, una zona... De casa al trabajo, del trabajo a comprar a casa. No como una zona donde interactuar, no como un espacio donde interactuar, no como... O sea, se entiende la vida en un parque como un sitio donde va a pasear 5 minutos el perro y te vuelves para casa, no como un sitio donde decir, oye, ¿y por qué no organizamos aquí una sesión? I només canviar la normativa no pots canviar els veïns. I avui en dia a la ciutat una queixa d'un veí et pot tancar un local tranquilísimamente. El famoso descanso de los vecinos, a tú también reivindicarte como vecino y decir, bueno, es que yo también me reivindico como vecino, como otra tantíssima gente de este barrio, y queremos tener este tipo de eventos en el barrio, ¿no? I és una mica això, reivindicar l'espai com a propi i no demanar tant permís per fer-lo servir. Eso realmente es lo que dejará Pozo. Si tenemos que estar buscando siempre el reconocimiento en los grandes macrofestivales y tal, habrá un reconocimiento comercial hasta que lo comercial interese, seguramente.
rugged, we coming rough and rugged. Feel me foundation deep and solid, we rough and rugged, we coming rough and rugged. Feel me foundation deep and solid. Long time I'm gonna watch and for a very long time I waited. Meantime I'm making... Buenas noches, Pablo, un placer tenerte aquí. Buenas noches, David. Casi recién llegadito de Rototom, se te nota todavía la voz esa de... Cascaete. Petao. 8 días intensos. 8 días intensos. 8 días en los cuales, por ejemplo, hemos, entre otras cosas, hemos visto, por lo menos yo por primera vez, creo que la mayoría de amigos, tu nuevo sound artesanal, el nuevo sound físicamente, las cajas de Rebel Maniac. Sí, imagino que ahora ya, como tú dices, nos podemos decir, o nos podemos llamar un sound system así con mayúsculas, ¿no? Un poco. Y mira, ¿no? Durante años estás ahí diciendo qué guapo esto del sound, ¿no? Qué relación más bonita te da con la música, ¿no? Ya no es solamente los discos que tú haces o los discos que tú produces o los que coleccionas y compras y los que presentas, sino que además ahora todavía le das más identidad a tu proyecto, más personalidad a tu proyecto a través de unas cajas autoconstruidas y montando pues tu propio baile, ¿no? Gestionando tu propio espacio para que la gente lo pueda disfrutar de principio a fin. Ya lo ves, sigue en pie, oh well. Ya lo ves, el reggae vive, oh well. Cuesta encontrar un lugar donde montar el sound system. Sí. Tenemos la de... No, això no es grava. Todo es secreto. És que el reggae ha nascut per ser punxada amb un sound system. La música reggae neix com a música de ball, com a dancehall music. Reggae music was born like dancehall music. I no ho dic jo, això ho diu el Bonnie Lee. Hay una parte romántica que es el construirte tu equipo de sonido. Porque va a sonar mejor o peor, pero nadie va a sonar como tú. Bueno, nosaltres estem fent el so, muntant les caixes perquè el roots dels 70 soni com ha de sonar, ¿no? Es de la manera que se ha hecho tradicionalmente, culturalmente, las raíces de esta música, ¿no? Por eso también lo hacemos lo que decía, claro, de esa época, ese sonido de esa época, son los altavoces de esa época porque reproduces lo de una época en concreto. Exacto. Por eso no te vas a algo moderno, que ahora es diferente. La reproducción buscan precisamente ahora todo muy claro, todo muy fino. Te sientes diferente cuando, por ejemplo, yo que trabajo pues, de técnico de sonido, configuras un equipo, haces sonar una... Te sientes diferente a cuando es tu sound system que conoces desde hasta los puntos de soldadura y dices, ¡guau! Está sonando mi equipo de sonido, no por ser más ni menos que nadie, simplemente porque es tu colección de discos, es tu mesa de mezclas, es tu equipo, no sé, es tu sound system, ¿no? Te da una relación más artesanal, si cabe, con tu música, ¿no? Y yo creo que esta relación orgánica, artesanal con la música, desde hacer tus propios rhythms, desde construirte un sound system y tal, esta cultura, en general, te da muchas herramientas para tú cultivar esta relación orgánica con la música, así que és un tesoro. Grande, siempre, te l'has passat en grande. Siempre, és lo importante. I tu estàs amb un sound bé i està ben... els rangs ben preparats, ben posats, ben exposats, està tot ben reglat i ben muntat el so i sona net i bé. Hòstia, és una experiència, tio. Encara que sigui sort, en una sala de concerts potser vas més perdut si ets sort, però davant d'un equip notes el baix i amb això ja pots dir, hòstia, m'agrada el reggae i no l'he sentit mai. Y es lo que transmite la vibración, ¿no? Del público, puedes sentir lo que estos altavoces y la música conjuntamente envían unas vibraciones que tu cuerpo lo puede sentir y que con una PA de una sala no lo vas a sentir, ¿no? I al final és una qüestió de vibracions i freqüències. No té res més que veure. Yo siempre digo que la música es una carrera de fondo. Tienes que cultivar mucho tu pasión y tu cariño por la música si te quieres dedicar a esto.
independientemente de que te dé de comer o no, si te quieres dedicar a esto, ¿no? Si quieres ahí siempre mantenerte en la brecha, ya sea haciendo programas de radio, ya sea pinchando, seleccionando. Cultivar la parte romántica es imprescindible. Es imprescindible, ¿no? Porque si te quedas solamente en la parte más técnica, digamos, más cotidiana del trabajo y tal, bueno, pues el tema del sacrificio, ya sabemos que el sacrificio por el sacrificio llega hasta donde llega, ¿no? Yo creo que la cultura Sound System es importante que el equipo tenga protagonismo. Claro. ¿No? Yo creo que buena parte viene intrínseco en la cultura, ¿no? El tema pues, de no tener escenario, el tema de que esté todo a ras del suelo, el tema de que los equipos sean bonitos, estén trabajados y tal, sobre todo porque el protagonismo lo tiene que coger la música, lo tiene que coger el equipo, ¿no? Más nosotros que venimos de una cultura occidental y tal, donde entras en una discoteca y no sabes ni de dónde viene la música y casi que te da igual a la calidad a la que se está reproduciendo, ¿no? Y el formato. El formato, el todo, ¿no? En cambio, creo que la cultura Sound System cuida mucho esto y nosotros le hemos querido dar el toque este más, pues construyendo un bonito equipo y tal, y más con la colaboración de un artista que nos lo ha puesto así con el sello de identidad propio Nazarí de Reverb Madia. Sí, bueno, estàvem parlant, que això el que passa és que encara no n'hem parlat entre nosaltres, però a lo millor estàvem parlant com que jo sóc un andalusí, saps? I a lo millor fer-li en un costat un mural andalusí i en un altre costat algo que tingui a veure amb Catalunya. Això podria estar guapo, saps? Entonces seria fer-li, pues que haces una idea. Ai, que m'has desgraciareu, els meus fills. No, me preocupa que se estereotipe demasiado, que se estanque, ¿sabes? Que nos pensemos que esto es una historia que o uno tiene una corriente más rapera, más del dub, tal, y de ir allí a comer bafle, o dos, tiene una corriente más de mover la toalla y de estar allí, así, tal, no sé qué. No, eso me preocupa, ¿sabes? Me parece que estereotiparla de esa manera es algo que no acabamos de dar un poco con el punto constructivo y creativo y cultural de calidad para que todo el mundo pueda identificarse con esto como una escena de calidad, ¿sabes? En la cultura rave, en la cultura rave, está bastante inmerso el sound system. El sound system como equipos de sonido tochos, no como sound system. El sound system es una cosa y un equipo de sonido tocho es otra cosa. A ver, nosotros estamos en Europa y la cultura de la música electrónica en Europa y la historia de la música electrónica en Europa es la que es. Y la cultura que ha sido, digamos, la predominante durante los últimos 35 años. Creo que incluso es natural, ya de justicia histórica, social y tal, que hubiese un espejo electrónico, con más peso electrónico dentro de la cultura de la música jamaicana y que esto tuviese una aceptación por parte del público más notoria. Sobre todo lo ves cuando ves un gran sound system montado, con los scoops que sea, y la gente está ahí comiendo altavoz, no, ¿sabes? Pegados así, destrozándose los tímpanos, que eso es malísimo para la salud. No tienen claro el concepto de sound system. Ellos están a otra historia, a las sensaciones, a lo que sentían en otras fiestas. Entonces yo creo que toda esta música está más que legitimada y tiene que sonar por ahí. Y todo el mundo, independientemente de que te seduzcan más unas músicas que otras, o independientemente de que te seduzca más el tema de salir a drogarte para un evento y tal, haz lo que quieras, pero que sepas que esta cultura es otra, ¿sabes? Que esta cultura son muchas más cosas, ¿sabes? Y es importante que lo sepas. Amén. Pompa, claro. Vaya mierda, las cosas han buscado.
Però que, bueno, que jo estic segur que hi ha molts enginyers de Barcelona que deuen veure això i deuen dir esteu com una puta cabra. Això es podria fer així, això es podria fer això. Però això es porta fent un colló d'anys i funciona que se te'n va la puta olla. Vist des del nostre punt de vista. Digue'ls que no cometin el mateix error. Has posat el tornillo, Dani? No. Pues poseu-lo ja. Poseu-lo ja. Quin tornillo? El de dintre? Ell va més altres que vosaltres, eh? Home, és que ja se sap. Paus. Un minusvàlid, burros, que l'altre... Acabem de començar fa 5 minuts, eh? Fa 5 minuts. 5 minuts. Quan heu fet en 5 minuts? Everything set up. Veus tu? Els gens a veure si en trobeu, No sabeu, potser pillem els teus, eh? Pilleu mals, si podeu. Però més que per guanyar diners és per ser autosuficient, també. Sí. Y para honrar tu música, tío. Para darle honra a todas estas músicas que nos pone la piel de gallina y qué mejor que darle el formato indicado, ¿sabes? Doncs estem a punt d'arribar a la fi del nostre programa especial d'avui. Si en alguna cosa coincidim és que estem vivint un moment realment excepcional. Estan sorgint a dia d'avui nous col·lectius, nous sound systems. Hi ha balls cada setmana i artistes que s'estan fent escoltar a nivell internacional. Potser per primera vegada la nostra ciutat està traient ja el cap a nivell europeu. La época, creo, hace unos años era excitante porque era el principio, ¿no? Tanto para nosotros, que éramos unos años más jóvenes, y para el público también todo era por hacer, pero también éramos muy aislados, muy solos. De alguna manera, éramos unos bichos raros, digo siempre, unos ovnis, ¿no? En esto. La gente nos veía con un plato y no entendía por qué son un plato. Yo tengo uno en casa, si quieres te lo traigo, vivo al lado. No, es que queremos hacer así. Escuché el principio del tema hasta el final. Pero hoy la gente hoy sabe esto y se agradece mucho menos solo. Hay una comunidad hoy en día. Bueno, jo recordo d'anar a la sessió que feien Leones Humildes, els dijous, pobre, pues no hi havia molta gent, no? I gràcies a aquesta llavor que ells van anar plantant, doncs, més a més, doncs, a poc la cosa ha anat creixent. I crec que ara mateix hem de donar gràcies per l'escena com està. De col·lectius que punxen, molts més. I amb els col·lectius que s'han construït Sound Systems s'ha triplicat o quadriplicat fins i tot. Gent que fa management, gent que es munta una productora, gent que dius, hòstia, que bé, saps? O sigui, no només s'ha quedat en punxar discos i... No, la cosa va tirant i això està molt bé. Seguramente ahora se están asentando toda una serie de referentes interesantes y tal, que esperemos que den los frutos. O sea que está creciendo. Está creciendo y puede que en la buena dirección. Lord of mercy. Yo os pedí ¿qué pasa ahora? Sí, el ruido de estos tres, sí. ¡Wow! Esto es lo que está pasando desde los Pirineos hasta Algeciras. Incluíamos Canarias y Baleares en el mapa este. Esto es lo que está pasando. La cosa hierve, fluye y cada día sale más música, más calidad, más cantantes, más artistas, más sound. Así que podemos estar muy contentos de lo que nos está pasando hoy en día aquí. Tant a Barcelona com arreu de Catalunya es comença a incorporar festes d'aquest tipus, doncs jo què sé, inclús a la programació de la Festa Major Jove, tal, s'està convertint en algo una mica més popular. Doncs crec que està creixent tot, saps? I estem traient el cap una mica a nivell europeu pel fet que ens comencen a tenir en compte. Bueno, el que vols és que la cosa, que la gent ho conegui, i sobretot gent que no ve del reggae, no? Que no està convençuda. En realitat, quin era l'objectiu quan un s'involucrava en això i quan un sentia la crida i quan un entrava a fer tot això? Era aconseguir arribar en solitari a la meta que es proposés arribar o fer el camí en solitari cap a on volgués arribar, o era doncs, transmetre una cosa que a ell li havia estat útil, no? A un li havia estat útil i li havia semblat bonica de compartir i contemplar i veure que al final hi ha molts més cents de persones o mils de persones en el teu entorn proper
que s'han acabat doncs han acabat empatitzant i entenent i estimant també aquesta cosa, no? No era l'objectiu una mica al final. I nosaltres, com hem dit, creiem que tant en reggae és l'esca com el dub i el dancehall. Per tant, qualsevol d'aquests estils de música jamaicana van bé, creixen, com si demà ve un boom del robadop i tothom va amb samarretes de robadop i fan festes de 2.000 persones. Pues, estaria de puta mare. Ojalà, saps? De puta mare. Nosaltres supercontents, la veritat. Anirem a les festes i ens ho passarem superbé. Com sempre, portem fent ja més de 15 anys. Vaya. Esto es lo mejor que hay en Europa. Si vas a Jamaica es algo mejor, pero en Europa como en Barcelona esto no lo hay. Gracias a todos los que habéis venido. Buenas noches. Aquesta ciutat, Barcelona, un cop més, és una olla de creativitat imparable que mai deixa de créixer i evolucionar. La ciutat del Mediterrani, que va ser bressol d'aquesta cultura i l'ha vist créixer des dels inicis, per molt que canviï i ens posi les coses difícils de vegades, el sound system sempre troba una escletxa per on sortir i créixer més i més i tirar endavant. Una realitat imparable. Una realitat que ningú no pot aturar, una realitat de la que aquesta nit a Sound System FM hem volgut donar testimoni. Gràcies per ser aquí. Fins aviat. Sound System para nosotros es... Profunda aquesta, eh? Sí. Què significa? Bona pregunta. Bona pregunta, no? Pues tot el que hem explicat, no? Sí, una manera de viure. Una vibe. És una vibe que et sents allà a gust i bé i la vols amb tu que t'acompanyi. Para mí lo que representa es un si se puede, ¿no? Entre comillas. No hace falta ser un DJ de renombre para que te llamen o para poder poner tu música. Es un poco con lo poco que tienes puedes llegar a transmitir lo que quieres o lo que... Para mí es eso, ¿no? La cultura Sound System es mi palo para caminar también, es el sound, la banda sonora de mi vida y de la de muchos que están en esto. La nostra societat no li dona prou importància a aquest petit detall. Tothom et dirà, la música, jo crec que és una cosa, la cultura del sound system, Jamaica, tal, està molt bé, però al final la màquina, aquest volum, aquest so, aquest aire que surt, aquests rangs de freqüències, això és una màquina, és una arma que produeix freqüències. Y que la gente está disfrutando y que sienten esa vibración que tú sentiste en algún momento, por eso estás haciendo eso. Es comunicación también. Pero a todos los que no están, que están por descubrirlo, casi le tengo envidia, ¿sabes? De estar al borde de un mundo así tan amplio con tantas cosas por descubrir y tal, es muy excitante. Lo invito a todo el mundo. És molt físic, és una qüestió de freqüències, és so, i és missatge, o sigui, són moltes coses alhora. Però al final el que queda, el que segurament quan tinguem 85 anys, si arribem, doncs el que quedarà serà un disco, una cançó, apretar i sentir la cançó i dir, hòstia, no? I per això, antigament, una part d'una societat, concretament en un lloc concret, se n'anava a escoltar concertistes de clavicèmbal o òperes o el que sigui. I en altres èpoques, un altre moment concret de la humanitat, el que fos, es repicaven ossos, pedres i pells d'animal secades i enganxades amb un tronc d'un arbre buit i expandien l'esperit i vibraven en positiu. Si aquesta és la funció de la música, visqui la música per sempre. Respecto Badalona, suena fundación, Dance Crasha, el veterano en acción. Vienen enseñando desde siempre dónde está el corazón, desprendiendo arte y pasión. Respect to me real teachers, Badalonian sound. Mi familia delante y detrás del tablao. No hay nada que de ellos no te haya contado, así que escucha lo que viene rodado. Lord, marca Alexis Rus el motor para arrancar. Iris Soul ya llega fuerte para rematar. Trabajando porque siempre hay discos que cargar. Escucha, poco a poco lo has de levantar, pero yo quería más, no entendía y me pongo gatos son clash, pero yo quería más, qué es lo que existe detrás de ese, pero yo quería más, no entendía y me pongo gatos son clash, pero yo
quería más, y era lo que había detrás de la piel. Siempre hay historias que contar. To me teachers, to me elders, reggae music. Oh yeah, Catalonia, nice, so nice. Hey, we're so proud to be from CSE, a country beside the Mediterranean Sea. Yeah, population over 7 million. The winter is cold, but in summer you have sun. Yeah, Fire Warriors a champion sound. The ramp fi play the music in a country or town. Yeah, a lot of people still going through strife. Fire Warriors a live life. That's why the place nice, so nice, so nice. Sweet, sweet, oh so not nice, so nice, so nice. Barcelona full of pure vibes, so nice, so nice. Girona a real paradise, so nice, so nice. So watch out now, we got so much to lose, yet so much to prove. Yeah, Fire Warriors teacher and some sound a fool, send them back to school. Hey, well it's difficult to still a push through. No matter what, the blessings have to continue. We are a people of great value, and if them this Fire Warriors them get slew. Remember Montserrat, mountains with the Black Virgin, Cap the Creoles without Tramontana win. Remember said before Messi there was a dream team, pumped to make it a the greatest thing. That's why the place nice, so nice, so nice. Sweet Catalonia, nice, so nice, so nice. Fire Warriors, full of pure vibe, so nice, so nice. Catalonia, a real paradise, so Fire Warriors sound, big up yourself. Joe Rastafari.